De diumenge a dilluns van entrar robant aquesta masia. El propietari se'n va trobar la porta forçada i tot el cablejat elèctric i de coure arrencat. Quan hi havia la calefacció, els van treure tot el tubotret. I van deixar aquí sols en el nou d'això. Els lladres també se'n van endur eines i tots els radiadors. Era la quarta masia del municipi que robaven en una nit i ningú no se'n va adonar. Trobes una impotència, no pots fer res, clar. Jo li vaig dir al meu alcalde, hòstia, hem de trucar als Mossos, com sigui, que vinguin més. Ah, total, hi ha dues patrulles. Jo el que penso que podrien de treure patrulles de la carretera i ficar-les a la seguretat ciutadana. La mateixa nit els lladres també van entrar en aquesta masia. Se'n van endur dos televisors, eines, ho van regir a tot i fins i tot s'hi van quedar a sopar. Davant d'aquesta onada de robatoris, els veïns han organitzat patrulles de sometents. Dia i nit ressegueixen camins i carreteres i comuniquen als Mossos d'Esquadra els moviments sospitosos. Però el municipi és molt gran i té més de 300 masies aïllades. L'Ajuntament demana que s'augmenti la vigilància a la zona. Faria falta més patrulles, està claríssim. Estem en una comarca i uns municipis molt disseminats, les masies estan molt disseminades i ni que vulguis seguir més carrer les nits, no pots atrapar-ho tot. En els últims dos mesos hi ha hagut 10 robatoris en masies de Navès i proliferen també els robatoris en granges i magatzems agrícoles. Glòria Sala, TV3, Navès. L'Ajuntament de Tarragona fumiga, però els veïns de la zona del Fòrum Romà diuen que es manté la plaga d'escarabats.